Permetin-me iniciar les meves paraules amb una anècdota personal. La primera vegada que vaig escoltar el nom de l'Aina Moll va ser a mitjans de la dècada dels 70. Jo treballava al Servei d'Estudis de Convergència Democràtica de Catalunya, el president se'n deuen recordar i el president Rigol també se'n deuen recordar, i compartia un diminut despatx amb Francesc Homs i Ferret. Ell esperava el seu primer fill. Quan va saber que era una nena, em va anunciar que li posaria el nom d'Aina. Jo no havia sentit mai aquest nom, soc de l'Empordà, no havia sentit mai aquest nom, però el vaig trobar molt bonic. De tota manera, ell l'havia escollit no per la seva bellesa i la seva musicalitat, l'havia escollit i això em va quedar gravat per sempre. Perquè l'Aina Moll, que havia sigut la seva quela a Mallorca, s'havia convertit en un punt de referència per ell i per la seva vida i volia que d'alguna manera la seva filla li ho recordés sempre. Poc després vaig conèixer a l'Aina Moll al Departament de Cultura, on ella era directora general de Política Lingüística, com ja s'ha dit, i jo era cap de Relacions Exteriors. En aquella època, molts de nosaltres seguíem amb molt interès el que succeïa al Quebec, i més concretament seguíem com s'anava implantant la llei que havien aprovat sobre la llengua. Vam llegir amb atenció l'informe Gendron i vam observar la reacció dels francòfons que van saludar com un gran esdeveniment la llei que modificaria completament les regles de joc entre el francès i l'anglès en aquell país. La Charte de la langue française, més coneguda pel seu nom oficial, la llei Seno, va ser adoptada l'any 1977, un any després de l'arribada del Partit Quebecois al poder. Voldria recordar avui els 3 punts centrals que aquesta llei, aprovada i aplicada al Quebec fa 35 anys, marcava. 1. Evitar el procés d'assimilació i minorització dels francòfons al seu propi país. 2. Assegurar la predominança socioeconòmica de la majoria francòfona. I 3. L'afirmació del fet francès. Així, de clar, sense embuts i amb valentia. L'any 1977 preocupava molt que, malgrat que els francòfons, que eren el 80,8% de la població, els anglòfons el 14,7%, l'anglès esdevingués la llengua vehicular amb el potent veí que tenien al costat. D'aquí el rebuig del bilingüisme oficial, que es veia com una gran amenaça per la vitalitat del francès, ja que comportava la degradació de la llengua de la majoria, afavorint el monolingüisme. La Charte de la langue française del Quebec va ser un punt de referència per a la nostra llei de normalització lingüística aprovada l'any 1983, després d'haver consumit sessions i sessions al Parlament de Catalunya durant 2 anys i mig, que van durar les discussions. Recordo que en aquells moments la nostra doctora honoris causa no es cansava de recordar amb la suau tenacitat que esmentava l'Isidor la necessitat d'arribar a un consens perquè la normalització fos viable i per no trencar la cohesió social. Recordo que moltes vegades havíem parlat d'aquestes qüestions. El tema de la llengua al nostre país assoleix un cert grau de crispació. Curiosament, no al carrer, entre les persones normals, entre els ciutadans i les ciutadanes, però sí en els mitjans de comunicació, en els fòrums polítics i fins i tot entre patriotes convençuts. D'aquí aquesta necessitat de consens i de recordar, com ho va fer l'Aina Moll en un article a Debat Nacionalista, emmanllevant les conegudes paraules d'en Jordi Carbonell, que la prudència no ens faci traïdors, ell afegia, i que la imprudència no ens faci suïcides. On som quasi 30 anys més tard? Permetin-me recordar algunes dades de la nostra recerca, i es demano perdó per fer-ho, concretament del projecte Internet Catalunya, que el president Pujol va recolzar i que sempre li estarem molt agraïts. En l'enquesta que ens va donar les dades per poder fer el projecte, per poder elaborar el projecte final, van formular diferents preguntes per a poder copsar diferents percepcions sobre la llengua. D'una banda, preguntàvem quina llengua volien contestar al qüestionari per tenir d'entrada una resposta molt espontània. D'altra banda, teníem una pregunta més directa sobre quina era la que consideraven la seva llengua i una tercera bateria de preguntes sobre usos lingüístics a casa, a la feina i amb els amics. La nostra intenció era comparar percepcions subjectives, com és el cas de la llengua considerada pròpia pel que fa a l'ús, que no sempre és el resultat de la voluntat, però que en alguns casos, com a la llar o amb els amics, n'hauria de ser l'expressió. Recordo que estic parlant del 2002. El 44,3% de les persones que van respondre a la nostra enquesta consideraven que la seva llengua pròpia era el castellà.
Els que consideraven que la seva llengua era el català eren el 41,1% i el 14,6% restant consideraven que ambdues llengües els eren igualment pròpies. El més preocupant per això de les dades era quan ens ho miràvem per edats. A partir de 64 anys, el 50% de la població considerava el català com a llengua pròpia. En canvi, en el grup més jove, els que consideraven el català com a llengua pròpia eren el 36%. A casa, l'ús del castellà era predominant en totes les franges d'edat, excepte en arribar als 64 anys, que també canviava al català. En canvi, en el grup més jove, de 15 a 24 anys, aquest grup és el que feia servir més el castellà, un 58,6%. És a dir, quasi el 60% de la població d'entre 15 i 24 anys, l'any 2002 a Catalunya, quasi 20 anys després de la nostra llei de normalització lingüística, d'escola catalana i de televisió catalana, per posar només alguns exemples, els joves a casa parlaven predominantment en castellà. En el cas dels amics, el castellà tornava a ser majoritari. En aquest cas, només el 29% dels més joves utilitzaven el català per comunicar-se amb els seus amics. Torno a repetir, l'any 2002, el 71% de joves d'entre 15 i 24 anys a Catalunya utilitzava el castellà per relacionar-se amb els seus amics. Una altra dada preocupant és que l'enquesta ens mostrava clarament que la immigració de la resta de l'Estat no s'adaptava a la llengua d'acollida i que, malgrat que l'entenia perfectament, amb els amics continuava parlant en castellà amb un 86,5%. L'any 2002 encara no havia arribat massivament immigració de fora de l'Estat i, per tant, la nostra enquesta, la nostra mostra integrava els que calia, els proporcionalment que calia, però eren molt pocs en comparació amb la resta. Per tant, aquestes dades podrien encara ser pitjors, diríem. Si tal com ens mostren les dades, quasi el 97,6% de la població en tenia el català i un 80,2% tenia un nivell acceptable, la pregunta que aleshores ja ens van fer i que ara ens continuen fent és: quins són els motius d'aquest baix nivell d'ús, malgrat els esforços de la normalització i l'èxit en la comprensió de la llengua? També ens hauríem de preguntar, ens hem de preguntar on seríem sense llei, sense escola o sense televisió en català. Estaríem molt pitjor, diríem, no? Però aquesta pregunta, per mi, la resposta és clara. L'ús de la llengua no és només una qüestió de coneixement, sinó de consciència, de voluntat i també d'origen familiar, és clar. Calia normalitzar el coneixement, però també calia normalitzar l'ús. I per normalitzar l'ús ens calen les lleis, això és evident, però sobretot ens cal tenir un projecte de país, un somni i la il·lusió i la voluntat d'encomanar l'orgull de pertinença. Com va dir Bertolt Brecht, la llengua no es perd perquè els qui no la saben no l'usen, sinó perquè els qui la saben no l'usen. Així doncs, la pregunta que ens hauria d'obsessionar, a mi m'obsessiona des de fa molts anys, i segurament dec ser avorrida perquè la vaig repetint sempre que puc, no? I centrar tots els nostres esforços és per què els qui saben el català no l'usen. La llengua i la història, va dir Àngel Guimerà, són els botins més preuats a l'hora de sotmetre un poble. I avui jo afegiria a la llengua i a la història la construcció de l'imaginari col·lectiu, que és el factor que crea els nostres llaços de pertinença. La llengua està lligada a l'estat d'ànim de les persones que la parlen i a la seva capacitat de desencadenar un somni compartit. La llengua no és la identitat, però sí que és un element molt important d'aquesta. Per això, i ara cito, després ja diré qui és el propietari de la cita, els estats fan esforços desesperats a fi d'obtenir per la violència aquesta desitjada unitat de parla i així afavoreixen l'expansió d'una llengua, d'aquella que adopten per oficial i combaten durament les altres fins a corrompre-les i fer-les desaparèixer. Ens sembla de plena actualitat aquesta cita, no és així? Doncs, tot i que tristament ho és, aquestes paraules van ser pronunciades per Enric Prat de la Riba en la seva intervenció justament al primer Congrés de la Llengua que ens citava l'Aina l'any 1906, fa més de 100 anys. En l'espai revista interactiva Diàleg dedicat a la llengua i la identitat no he pogut esbrinar la data, però més o menys per context he pensat que devia ser als voltants del 2006. L'Aina Moll escriu: en el món globalitzat i laïcitzat d'avui, en què altres signes importants com la religió o la pertinença a un estat han perdut valor identitari, la llengua pròpia es manté com a principal signe d'identitat de les persones i de les comunitats humanes. No podem entrar aquí en consideracions sobre el complicat procés històric de formació d'una llengua
fins a configurar el sistema de pensament i d'expressió d'un grup humà i a la seva manera de veure el món, ni sobre els problemes que ens ha plantejat al llarg dels segles la coexistència, sovint socialment conflictiva, de dues llengües en un mateix territori, ni sobre l'immens mosaic de països, llengües i cultures que conformen l'aldea global amb què tòpicament es designa el món d'avui. Constatem simplement que en aquest món la llengua pròpia continua sent reivindicada com el signe per excel·lència amb el qual persones i grups humans s'identifiquen i són identificats, malgrat que ja no queden països ni pràcticament individus monolingües. I constatem també que la reivindicació ja no pot basar-se en la guerra ni en la força, sinó en la convivència pacífica, no pas en vèncer, sinó en convèncer. Intentem vèncer amb el coneixement, que ja és un pas molt important, però ens costa convèncer i ens hauríem de preguntar per què. Convèncer en l'ús, ens hauríem de preguntar per què. La llengua o la parla, i això l'Aina Moll ho sap molt bé, és la gran característica diferencial dels humans i també és l'instrument ideològic més potent tant des del punt de vista quantitatiu, amb el nombre de parlants, com qualitatiu, què es diu i com es diu. Recordem el 1984 de l'Orwell, on per limitar el pensament el gran germà disposava que cada edició del diccionari normatiu tingués menys entrades fins a reduir-lo a mínims, amb els quals quasi pràcticament no podien entendre's. L'Aina Moll ha dedicat tota la seva vida a salvar-nos els mots i també a retornar-nos el nom de cada cosa. Em sembla que el poeta no només no s'ofendria per la meva gosadia de manllevar-li els mots, sinó que tractant-se de l'Aina estaria profundament satisfet. L'Aina Moll és una activista tan silenciosa i pacífica com sòlida i contundent, que sap perfectament que qui lluita pot perdre, però qui no lluita ja ha perdut. Al nostre país li caldrien una bona quantitat d'Aines Moll per sortir airós de l'atzucac on l'ha portat l'Estat. Ara més que mai, necessitem persones perseverants, rigoroses, equànims i tenaces. En tot cas, la comunitat UOC se sent profundament orgullosa de tenir-la com a una dels seus membres i un punt de referència. Gràcies, doctora Moll, gràcies, Aina.